Efectivament, per a nosaltres la prioritat està ahí. Per a nosaltres no entenem la política si no ha de servir per a teixir una xarxa de la qual no es caiga ningú per mala sort que hagi tingut, perquè no tinga feina o perquè tinga una discapacitat o perquè hagi tingut un accident. Ixa és la gent més vulnerable de la nostra societat i per a nosaltres la política és una xarxa, ha de ser una xarxa de la qual no es caiga ningú. Per a vostès no. Per a vostès la política és una manera de fer més rics els que més tenen i de que això ho paguen els que menys tenen. La seva política social és la de siente a un pobre a su mesa, com en la pel·lícula de Plácido del gran Berlanga. I ja n'hi ha una ONG que segurament vostès els donaran moltes subvencions que en estes Nadals va fer això, sentar un pobre a su mesa. I aleshores una família acomodada agarrará y adoptará a un pobre que queda muy bien al lado del árbol de Navidad y de los regalitos y del Belén. I mire, no, jo no he criticat així a l'Església. Jo he criticat a la facció nacional catòlica que vostès tenen al seu sí i que conviu amb el sector ultraliberal. Això és exactament el que jo he dit. I no una altra cosa, senyoria. I no una altra cosa per molt que vostè s'enteste. I he parlat de Càritas, que els trau a vostès els colors, i que també és església, per cert. Però això no els interessa a vostès molt. A vostès els interessa la iglesia de gran crucifijo i beso en l'anillo. Però l'església que treballa amb els pobres tots els dies, això no els interessa. Per això a mi no me sentiran criticar a l'església. Critiquen, en tot cas, els que confonen església i estat, que és una altra cosa. I sí, parlar de mujer i família és una càrrega ideològica profunda, antigua, casposa, que no és pròpia del segle XXI i que el que fa és reduir a la dona a sus labores. I no estem d'acord. I aporta molt, senyoria, aporta moltíssim desglossar i parlar d'igualtat de gènere i parlar de protecció a les famílies, perquè, com dic, sí que se discrimina i sobretot se discrimina quan s'invisibilitza. Però a vostès les polítiques d'igualtat els importen poc. Per això, probablement, la Biblioteca de la Dona tinga un futur prou oscur. I per això, la senyora de Cospedal tanca els centres d'acollida de dones maltractades. I sí, tenim ideologia distinta. I no és que m'avergonyís, és que estic orgullosa. Perquè entre les Torres de Calatrava i la renda de ciutadania, la gent que més ho necessita, nosaltres, Compromís, ens quedem a la renda de ciutadania. Entre el Bigotes i un centre de dia, ens quedem a un centre de dia. Entre els lodos de Marça i els diners per als dependents, ens quedem amb els dependents. Entre els bolsos de Vuitton de la senyora alcaldessa Barberà i la igualtat entre homes i dones, ens quedem en la igualtat entre homes i dones. Entre el cas Brugal i les discapacitats, amb els discapacitats. I entre la Fórmula 1 i els malalts mentals i la xarxa que els atén, nosaltres amb els malalts mentals. I entre perdonar els impostos als rics i tindre sensibilitat social amb la part més vulnerable de la societat, nosaltres ens quedem